tenim aquí l'entrevista a l'Antoni Major, l'últim mestre artesà de la terrissa del poble d'Abrera. Allí és on ens van preparar les nostres rajoles, on les van envernissar i coure. A veure, Toni, això de la rajola, com ho vas fer? Això està molt ben envasat. I ara d'aquí agafaré un tros i ja el tallaré. Bueno, encara que tinc destapat no passa res, perquè això ho passo pel mig, perquè no tot ho vol tapar i ja és trossos. Mira, per exemple, aquest tros d'aquí i ja està. I ara puc ficar-lo a la laminadora. Ara ho poso aquí sobre, l'altre drap perquè no s'enganxi. Ara ho vull així. Ara s'hi posa la plantilla i ara el clau i res, estirar. Això fa més de 20 per 20, aquesta placa metàl·lica, fa 22, perquè és el que se'n tornarà al fang. Sí que s'encongeix, una mica. Sí, perquè clar, aquí hi ha aigua. Nosaltres fem plantilles de 20 i de vegades també arriben a 19,5, 19,7. És el tant per cent que s'encongeix. Sí, que s'encongeix a l'assecar-se, no, l'aigua? Sí. I ara, fem-ho ben fet. Ara agafo el drap. I aquesta és molt primeta, però ja seria això, ja estaria feta la rajola. A veure, Toni, llavors, de quines maneres treballeu el fang en el vostre obrador? Hi ha 3 maneres de treballar. Una és el torn que és aquesta màquina d'aquí. L'altra són amb premses, amb motllos metàl·lics o amb motllos de guix. I l'altra és amb colatge, que és el que es feia antigament. El colatge és el fang, el fas com si fos xocolata desfeta, a la mateixa densitat. És això. Això és el fang líquid, com si fos xocolata desfeta. Aquí hi ha més aigua que fang. Llavors, això, com que ja el tenim a tren, anem cap allà. Els omplim amb aquest fang líquid. Els anem omplint fins aquí dalt a la ratlla. Llavors ens esperem 10 minutets, més o menys. Llavors, el guix el que fa és que empapa l'aigua que hi ha en el fang. La treu humitat, no? Sí, llavors, quan el fang que hem ficat aquí dalt està hundit per sota, buidem el motllo. I ara ens estem esperant, perquè encara és massa moll, no es pot treure, però aquí dintre hi ha aquesta peça. Aquí dintre hi ha això. Clar, s'ha de fer amb aquest sistema perquè al ser una peça que no és rodona, que té forma, no es pot fer d'altra manera que no sigui... Tornejat i amb motlle, que s'ha ha de ser d'aquesta manera, en colatge. Molt bé. És l'altre sistema de treball. Ara no es pot treure d'aquí, encara, però és això. Molt bé. Espera, que te trobaré la peça aquesta de dalt. Això s'ha d'anar al tanto de no trencar-ho perquè quan el guix està humit és fàcil de trencar el motllo. Això és el que sobra. Que s'ha de tallar, no? Es talla amb una ganiveta. Ara tinc sota el cul. I ja no els barregem els motllos, perquè cada un, encara que siguin peces iguals, es gasten igual per igual i millor fer sempre el mateix. Sempre el mateix, no? Ara, després traurem la peça aquesta de sobre, ho repassarem i ja està. I llavors demà, o demà hi haurem, depèn del temps, ja ho engalaré. A veure, això del colatge és una mica complicat. No, ho buidem fins a dalt. Fins a dalt. Quan es va secant, a la vora es va secant... El guix va empapant, i l'empapar l'aigua s'empapa el fang. I llavors, al cap d'una estoneta, quan ha baixat d'aquí de la vora, ha baixat un dit, llavors ho buidem. Lo de dins ha quedat líquid i lo del costat ja ha quedat més pres, no? El rato que tardes a buidar-ho és el gruix que tindrà la peça. A l'estiu, en ple mes d'agost, que això està molt sec i aquí fa molta calor, hòstia, si vades una mica més del compte, pesen, llavors... En 10 minuts, Nosaltres que facis tota plena. Treballem amb guix, treballem a mà, en el torn, i treballem amb les màquines, motllos metàl·lics, que és per fer cassoletes i peces així industrials. Mira, Cora. Sí, tota aquesta estanteria d'aquí, Això, per exemple, això és per una formatgeria que està a Drall, a la Seu d'Urgell. I, clar, ho volen tot igual, perquè aquí fiquen un formatge per fer fondí. I això és envàs perdut. I per això hi fiquen el seu nom perquè el que ho compri sàpiga d'on t'ho tret. I jo tinc l'obligació de posar el meu nom i el logo d'alimentari, d'ús alimentari. Tot el que hi va a alimentació s'hi ha de posar el logo. Llavors això tinc una... El vernís, el que faci servir, ha de ser... Això quan jo faci la factura tindrà la traçabilitat. És a dir, la combinació del lot de la terra, el lot del vernís i el dia de la fornada, perquè ara imagina't que algú li fes mal al menjar i haurien de buscar explicació. El formatge, l'envàs de plàstic, la tapa de plàstic, el de fang, a veure qui ha fallat aquí a l'hora de fer. Ens pots explicar com fas un saler?
del principi al final. Llavors això és el mateix, ho hem fet amb el fang vermell com t'he ensenyat, ho hem engalbat amb el fang blanc per immersió, quan ha estat a trem jo ho he escrit a mà, la lletra sal, i ara el meu pare m'ho envernissarà. M'ho envernissarà i m'ho deixarà aquí, perquè ara la peça quedarà bruta de la base. Un vídeo. Com vernissarem, és per immersió. Això de fet és vidre líquid, Vidre líquid. Sí, el vernís és vidre. El que passa que és una capa molt fina, són mil·límetres. I es cou a 900 graus? 1010. Ah, 1010. 1010. Són 12 hores per coure, 12 hores per refredar. El forn comença a temperatura ambient i fa una pujada escalonada, cada hora 100 graus. Quan arriba a 1010 està 45 minuts a 1010, perquè el forn interessa igualar la temperatura. I quan es para ja està, llavors hem d'esperar, depèn de la temperatura exterior, a l'hivern es refreda amb 8 hores, a l'estiu amb 7 hores, depèn del de fora, ja està. Però sempre pujar escalonat, baixar escalonat, mai de cop. S'apaga i es va refredant a poc a poc, no? Sí, perquè si obres la porta amb les temperatures, es trenquen, no? Ara com que feia dies que no ho havia remenat, s'ha evaporat l'aigua i es va saciar. Ah, m'has fet. Per mirar la densitat. I aquest color gris serà un verd. És verd, Però és el mateix vernís amb un colorant. Amb òxid de coure. Òxid de coure. El verd es fa molt coure i el blau es fa molt cobalt. Però és la mateixa base de vernís, però amb el colorant. Sí, amb el mateix vernís, però si posem un òxid com el que té la deixa de fer així, ja està. Això ja sortirà, això que pot dir. I això quedarà així. És la diferència d'haver passat poc. Aquest color gris quedarà aquest color verd i el blanc aquest quedarà aquest. Això és una esponja, una vileda, perquè aquí està brut d'aquí sota i això no m'interessa, que ha de quedar net. El treu aquí sobre, ara un moment que no puc girar-lo perquè és massa bon. Són molls, Sí. I ara ja està net a la base. Aquest, per exemple, mira, aquest els deixaré aquí. Ja està. No puc deixar que les peces es toquin perquè porten vernís. Si es toquen, el vernís s'enganxa i llavors ja no serveix. Ja està. I això és com fer un puzzle, anar posant les peces amb cuidado i anar muntant-ho. I això d'aquí és diferent, el de sota, ara t'ho ensenyaré. Perquè nosaltres fem amb vernís clàssic i amb esmalts. I tot això és esmalt. I tot va la mateixa, amb una sola cuita, no s'ha de... perquè hi ha esmalts que s'ha de coure primer, després esmaltar. Sí, això està cuit. Ah, ja està cuit aquest. Ho he esmaltat, això és això, ho he esmaltat i ara ho torno a coure, perquè em doni aquests colors. Molt bé. Hi ha peces que es fan amb una cuita i això dels esmalts es fa amb dues cuites. Perquè a més hi ha colors que no surten. Els esmalts no surten amb una cuita. Queda negre, queda tot negre, no es veu res. I el maco és això, les coloraines i tot això. I el forn és això d'aquí dintre. Hi ha la guia que tira la carretilla cap a dintre, tanques la porta i engegues. I ja està, vols que te l'engegui? Vinga, va. Que és amb gas, no? No, amb gasoil. Amb gasoil. Te l'engegaré mà. A veure, sortirà foc per aquí i per allà darrere, Això és el que tanca, no? Sí, això és la porta. I el foc també surt per aquí, Això és la porta. Tot això està molt bé, Toni, però una cosa que realment ens interessa i volem veure és com treballes al torn. Aquesta experiència, aquesta cosa tan complicada que sembla tan fàcil quan et veiem treballar tu, que sembla que tot sigui mantega, sigui bufar i fent polles. Sé que no, jo m'he posat davant d'un torn i puc assegurar que veient en Toni sembla una cosa, però quan t'hi poses, això no és tan fàcil, Ara estic començant el fang, perquè no ho puc posar directe. Això, hi ha peces que ara jo treballaré que n'hi ha de cap de pastor. O sigui, d'aquest tros de fang aniran sortint peces. Però quan faig gerres de vi, quan faig peces que han de tenir una capacitat o una mida en concret, pesem la terra. Llavors hem de massar el fang com estic fent ara. Vale, ja està. Això ho tapo perquè vagi més bé, Ara ja vaig cap allà. Necessito aigua. Posem aigua. Aquí està molt col·lapsat, Les meves eines seran el clau que he fet servir abans per retallar, el fil, que és fil de pescar, aquí tinc una escabeta, que això és per deixar les peces fines,
ben acabades, i per exemple hi tinc una forquilla també, a veure si m'ho va tornar el meu fill, tinc una escabeta que té uns dibuixos, que ara no la tinc aquí perquè el nano no m'ho va tornar, doncs això com que no em serveix ho deixo aquí. Això ara farà una mica de por, Vale, va, doncs som-hi, comencem les peces. Bueno, ara el torn lleva elèctric, antigament anava a cops de peus, però és millor que elèctric. I ara aquí es tracta de que jo tinc que manar el fang, no el fang m'ha de manar a mi. Ara és el tros que has de fer més força a la feina, perquè és el tros d'adreçar el pastor. Vale, mira, aquest tros d'aquí no em va bé. Doncs el trauré i ja està. I ara hi puc posar aquest. Aquest sí que anirà bé. Vale, ara ja està enganxat. Ara l'adreço una miqueta i l'estiraré amunt. L'haig d'acabar d'amassar perquè ha d'anar ben centrat, si no, no va bé per treballar. Vale, ja el tinc. Ja puc començar a fer peces. Aquí només es poden fer peces rodones, ni rajoles, ni salers, ni res d'això. Va, mira, per exemple, una olla, que és el típic d'aquí al poble. Primer faig la nanceta de la olla, que serà una tira molt fina. Amb el clau ja la puc treure. Ja està. Ara la olla. Agafo un tros de fang. De moment estiro el fang amunt. Ara li dono la forma de la base. Faré el cul de l'olleta. Ja està. Ara amb el dit petit faré el costat i la vora de dalt. Ja el tinc. Ara l'escabeta. Per deixar la peça fina i ben acabada a la part de fora. Amb la mà per dintre m'ajudo a fer que vagi pujant i que agafi bé la forma i ja està feta l'olla. Ja puc tallar. I ara li poso dues nanses. Les nanses es posen més tard, però t'ho faig ara perquè ho vegis. Per això ho deixaria avui per demà i demà al dematí l'enganxaria. Però bé, com que això és petit es pot enganxar, no hi ha problema. Ja està feta. Ara repasso aquí la vora. Una. Va, ara una altra. Ara una guardiola. Et faig peces tradicionals, Perfecte. Doncs agafo un tros de fang. Sempre és el mateix, s'agafa el tros de fang, que és aquest tros d'aquí, ara una tisora i la mà en l'aire. I el fang puja en forma cilíndrica. A partir d'aquí, en aquest cas, per exemple, l'escabeta, perquè la guardiola és estreta de la base i ampla de dalt. Ja el tinc. Ara ja el puc tancar de la part de sobre. M'interessa tancar-la de sobre i que em quedi l'aire tancat a dintre. Doncs ja el tinc. Ara és una pilota. Ara encara que apreti no s'aixafarà. Llavors el que fa és l'aire que hi ha dintre m'ajuda a fer-li la forma de la part de dalt. Doncs ja el tinc, el punt rodó. I ara amb els dits en compte apretaré per la base i li faré el peu de la guardiola. Ja el tinc fet. L'acabo de repassar per deixar-la fina i ben acabada. I ja estaria. El peu, la base ben feta. Ja el tinc. Ja puc tallar. Ara aquí faltaria el forat per ficar els quartos. Ara no es pot fer perquè se m'aixafaria, però això aniria més o menys aquí dalt. I això és igual que les rajoles, si ho volen en color, demà, quan ja seria més eixut, llavors hi ficaria la terra blanca. Blanca o verda o blava, hi ha terres de colors per pintar. I te'n faig una altra? Sí, vinga, rapidet. Què vols? Un canti, una espalmatòria? Un canti. Un canti, va. És molta feina. No. Mira, no, va, fem un canti ben fet. Primer faig la nansa del canti, que és un anell de fang. Ja el tinc. La nansa. Ara faré el broc per on te s'omplena. Amb el dit petit apreto cap endintre i ja tinc la forma feta. I a més aquesta ja ha quedat buida. Ara t'ensenyaré que hi ha el forat. Ja està foradat això, Ara faré el broc de beure. Per al broc de beure tinc que fer una peça cònica i aquí, clar, no m'hi passa el dit. Llavors no t'ho he ensenyat que m'he descuidat perquè tampoc ho he trobat. Aquí tinc un bastó. Un bastonet, no? Aquí tenia un bastó. El tinc, Agafo el bastó, el poso al mig i ara li faig la forma que té massa volada, que té aquest bloc. Ja està, ja el puc treure. I això també està foradat ara, I ara faré el dipòsit de l'aigua i et faré la forma clàssica, de canti.
Llavors hi ha gent que diu, no, és que els cantis bons són els que són negres, o tot és el mateix. És el mateix fang, el que passa que perquè es torni negre, es fa en un forn de llenya, es fa fum amb la llenya, i per això queden tenyits negres, però el fang sempre és el mateix. El canti, mentre el tinguis a la sombra i amb un plat a sota, ja n'hi ha prou. Això és com la guardiola que he fet, El tanco, i ja està. Ara el repassaré per fer-li la forma com ha de tenir. Així, ja està. I ara ja li posaré el groc i la nansa. Primer posaré la nansa i llavors posaré els grocs. Que això s'ha de repassar perquè quedi ben fet. Te li poso de pressa i corrents, però això seria així. Aquest seria el de beure, que aniria aquí. I el d'un planar, que aniria aquí. Un cop posat i estigués més sec, llavors ja fas el forat, sí, ara te li faré, però... No, perquè pot ser que s'aixoni, no? Sí, s'aixafarà perquè hi ha pes a sobre. Igual aguanta, Doncs ja està. Ja està fet. I ara això, llavors, jo hi ficaria el meu nom en un segell, perquè sapiguis que ho he fet jo, i ja està. Ja te l'ensenyo de dintre. Amb la nansa, i veuràs que per dintre està buit. S'ha aixafat perquè l'havia tallat. Si no ho farem amb la guardiola. És així. Les ratlles de dintre són els dits, per això sempre es passa l'escabeta per fora, per deixar les peces fines. I ja està. Aquest fang el tornaré a aprofitar, Mira'm la guardiola. A veure si hi ha bon caler. És el mateix. També. Perfecte. I la olla, aquí som fets. Ja tallem-ho tot. Aquesta no s'aixafa, aquesta surt bé. Perfecte, sí. I com diu la canalla, és asimètrica la peça, perquè com que roda, al passar el dit sempre queda igual, el mateix ús de per tot arreu. Més gruixut de la base i més prim de la vora. Si fos al revés, la peça s'aixona llavors. El meu fill, per exemple, aquest dia que treballava al torn, feia plats i els escanyava del mig i clar, feia així, i en vez de fer un plat pla, se li anava avall, saps? I amb totes les peces que es trenquen, que suposo que algunes deu trencar, què en feu? Ho llanceu tot? Això avui te'l foto aquí al paquet, mirant el carretó aquell d'allà, i ho remullaré amb aigua, ho taparé amb un plàstic i ho deixo d'avui per demà, perquè reposi, perquè tot el fang quedi humitejat igual. I llavors demà al matí anirem, tinc una màquina que és una galatera, és una màquina que barreja el fang. I tiro fang d'aquest i fang d'aquest que tinc allà, i la barreja em fa que em vagi bé per tornar a fer sabiragos, per exemple. Això ho fiques aquí dintre i ara d'aquí un rato estarà desfet ja. Com que és porós, l'aigua empaparà de seguida i es desfà, i això es torna a reciclar. Només llenço el que em surt trencat a dintre el forn, que és una minoria de coses. Llavors, a l'hora de muntar, no sabem si en principi van muntar d'aquí, aquí, però al revés. Així com... Doncs mira, fes una cosa, grava això, i quan ho vinguis a buscar, que estarà cuit, ho tornem a ajuntar perquè es vegi la diferència. Doncs Toni, no hem pogut fer aquesta presa del moment de la cuita, ho haurem de fer directament amb algunes fotografies que he pogut fer dels alumnes posant i col·locant les rajoles a la paret. Les vols veure? Són aquestes. Des d'aquí et vull agrair, Toni, per aquesta superentrevista, per la manera en què ens vas obrir el taller. Vam poder gravar aquestes imatges així molt improvisades i ho podem ensenyar als nostres alumnes que, malauradament, aquest any no han pogut assistir al taller en directe. Moltes gràcies, una vegada més, i gràcies a vosaltres. Fins una altra.